Bones, benvinguts. Molt de renou per aquí, molt de Borrell, com estem? Hola, bones. Bones, estem aquí, ja ho veus. Una altra vegada, podcast, xerrant de la fresca, temàtica avui, música. Estem amb Pol Mercadal, Oganín, Dos Cipiots. Com estem? Bones, molt bé. Molt bé, gràcies. Molt contents d'estar aquí i moltes gràcies per haver-nos convidat. No sé si sabeu ja heu sentit xerrar del podcast i tal, del projecte que tenim, de lo que estem fent i això. Però bueno, més o manco, la xerrada serà normalment és cada divendres a les 5, com veig sempre hi ha dificultat, el que sigui començar un poc més tard, perquè no tenim encara els mitjans possibles per fer tan ràpid les coses i encara m'ho falta un poquet, sobretot agrair a la gent que mos ajuda i tothom que mos vulgui ajudar està convidat sempre. Per ara els que hi ha són Zona PC Gaming, que mos ajuda des del principi, sobretot la comunitat de Twitch Menorca, Patoto Wi-Fi, que mos ha ajudat també a fer concerts en directe, a donar Wi-Fi per tot el que vulguem fer nosaltres, si volem anar a qualque banda a fer streamings. Després hi ha el Moix Negre, que ja volem fer projectes aquí a Moix Negre, i Cint Jove, que també ens dona una ajuda molt grossa, i sobretot amb els projectes que tenim, tot el que els hi oferim, doncs ens donen ajudes. Bueno, els convidats, en Pol, Nuba, després d'aquesta introducció, ja no sé si voleu presentar, dir qui sou, què feis. Bueno, nosaltres som un grupet d'aquí, de Ciutadella de Menorca, que mos deien Dos Cipiots, que tenim 13 anys, fa 13 anys que van començar, i res, anem fent concertets, anem traient videoclips, teníem un canal de YouTube, teníem un Instagram, i de tant en quant mos juntàvem fent concerts, mos juntàvem per fer cançonetes, i res, és més que res, per si qualcú, o sigui, per famós a nosaltres poder-nos mostrar les inquietuds que tenim i els sentiments i les sensacions que tenim, i si abans si feim feliç i content a qualcú amb el que feim és el nostre objectiu. Exacte. Sobretot agrair que puguem estar aquí i poder exposar les preguntes que ens puguin fer, a més les inquietuds que nosaltres tenim com a grup, que en tenim moltes, perquè Cipiots està caminant cap a un nou camí i ara enratllarem un pot de tot. Jo us ho he dit antes, no és una entrevista convencional de pregunta-resposta, és un podcast, aquí venim a xerrar de coses que no siguin només música, Dos Cipiots, venim a xerrar d'altres coses que vosaltres també exposeu, la vostra... Toca que algú aquí convincent, però bueno. Sí. Si és redós meu, no?, em deia. 6 de 2 euros, m'ha dit d'escona. Ei, Hugo, crec que te donen els 20 cèntims. Gràcies. gràcies. Ah, mira. Per tu, per una xutxa, vale? Que polit, tio. Bueno, sobretot, aquestes xerrades són diferents. Comentam activitats, comentarem notícies, si voleu opinar, podeu opinar del que vulgueu, vale? I, bueno, començam. Activitats, de primera, ja, directament. Pim. Recordam el concert de Bram Copeiro amb instruments recuperats avui a les 8, vale? Instruments reciclats, això ho vam xerrar ja a l'anterior podcast, aquesta setmana hi havia això, que són instruments reciclats, aquest home recicla instruments i fa, no sé si el coneixeu, si havíeu conegut això. On t'ho fan, això? Això, on és que ho feien? Per molt, crec, no? El concert d'Abraham. A l'Ítica. No, a Pedra Viva. Exacte, a Pedra Viva. Home, era el de l'exposició aquella. Sí. Després, dia 3, tenim un teatre a l'Ítica que es diu La Voz Humana, que és representat només per un actor. Només és un tio que fa el teatre, saps? Deu estar guai.
Ja, aquestes coses no hi anem, no gaire, i hi ha mil coses, i no m'ho enteram. No, en estiu està ple d'activitats. Enguany ho xerràvem, tio, l'altre Sí, sí, dia, sí. que està ple de concerts... S'hauria de donar a conèixer més, o almenys que ens O poguéssim enterar. fer un poc més de Oferta. difusió. Però és que està de l'oferta, està un poc difusa, tio, hi ha Sí. mil coses per no estar unificat, de dir, hòstia, avui això, demà allò, Demà és altra cosa. Està com a molt dispers. No tot, està ben tio. estructurat, a vegades. Sí, i sobretot a la gent que li interessa no li arriba. Això és el que... Clar, això fa més mal. Saps? És difícil. Després, per exemple, dia 3 tenim un concert de Cristina Rosenviny. Personalment no sé qui és, no sé què toca. És guapo, però, el llinatge, Rosenviny. No sé, té nom de... Sembla 320, sembla que... De 320. Cristina 320. Té nom de, en plan artista, que diguis. El "Uah". llinatge sí, ja sí. enganxa ja. Sí, sí, sí. No, molt bon nom, tio. Diria inclús, m'atreves que dir que és de jazz. Epa. M'atreves que... Sí, A mi sí, no sí, m'equivoco, sí, potser podria rock vèncer. o metal. Però... Podria ser. Te l'ha d'estar fotent una gamba, però pot Sí, ser, pot ser. pot ser. Llavors un flautista, això. Sí. Després tenim una exposició fins al 2023, o sigui, tenim temps per anar a volar, en el centre artesanal tenim la cuina dels oficis, una exposició d'objectes artesanals, tots de cuina, o sigui, una exposició de cuina posats allà coses, objectes de cuina i tal, no sé, ho posaran quatre Van fer una guinevets, truita francesa. t'imagines? No, d'objectes, tio. No de recepta. Però segur que està objectes, guai. cony. Objectes per cuinar. O sigui, potser te trobes allà cosa que dius... Ja, Té això, tio? Ja. Està guapo. I no ho tenc a Per cap meu. batir sol, per exemple, allò. Sí. Per batir sol, mola, tio. O un pela patates. Batirà, això. O un pela patates automàtic, saps? Que dius, uau. Ah, això seria una gran cosa. O una Thermomix d'aquesta 3000 nova que te fa tot el que vulguis. Però artesanal, tio. Artesanal era No crec que sigui cosir. una Thermomix, allà estan totes. Serà quatre cueres. Sí, quatre guineves, de que Sí. poc. Un pot de rovell. Un bat de rovell. Bueno, No, tenim però després... Fantàstic. Tenim la cartellera dels cines també, la tenim aquí posada, que tenim Tadeu Jones 3, que molta gent ja l'estava anar a veure ara, Sí, ho notant que hi ha gent que entra Sí, per l'esquena tenim allà ho notant. Escolta. 42 segundos, d'en Jaime Lorente, Dios mío, pero ¿qué has hecho? Una altra vegada, una pel·li francesa, Nop, que en Pol diu que és bona, No sé de què va, però... la segona vegada que faig xiste, En eh? Leon Matson ens va dir que era molt bona. No què va dir. Jo me'l crec. Si en Juro ho va dir, Va a va a missa. missa. Va a missa, perquè ja. És una pel·li de terror, meu. I ha posat aquí que pinta de puta mare. Que estigui guai. Després, crida important. Subratllat. Ojo amb això. A partir de setembre ja no hi ha activitats a Menorca. S'acaba tot. O sigui, hi queden els quatre mercats típics d'esbord i tal, una estona, però després hi ha joves, perquè a Menorca hi ha joves, encara que no ho sembli. Per l'hivern està ple de joves, que després s'entenen que anar a un puesto, a un bar, com, no diré noms, però... L'única opció que tenen és torrar-se. Sí. No sé quin bar deu ser. No, el bar de Llevant, el bar de... Saps? I bueno, i tenen que fer la vida allà perquè no hi ha coses a fer. Ah, exacte. I potser hi hagués un poc més de xitxa, un poc més de cosetes, després tindríem més coses a xerrar, més coses a... No? Més oferta. I hi hauria més bulla dins el poble. Totalment. Bueno, fas una crida ja directament en els qui donen suport a fer activitats a Menorca que haurien de donar un poc més a la millor durant l'hivern.
Sí. no? Encara que no sigui tan rentable, que ho intentin fer. Nosaltres estem disponibles a partir de gener del 23, ja com deia Hugo, ara ens prepararem un nou directe, prepararem una posta en escena molt guapa, molt currada, perquè van reflexionar i creiem que la gent que segueix Cipiots es mereix un plus, es mereix una cosa més en el directe, es mereix una evolució. Una evolució. Vull dir que ara fins ara i aquest estiu ens ho hem passat fantàstic, hem fet concerts espectaculars, coses molt polides i molt difícils d'oblidar, però que creiem que a partir d'ara hem de fer una passa més i creiem que és el moment d'apostar per això i ara ens començarem a preparar. Bueno, ja han tret 2 cançons noves en 2 setmanes, ara en traurem 2 més, cada cançó amb el seu videoclip, i això, que ens comprometem fort a tenir un directe guapo, que sigui molt variat, tant la part d'àudio com la part visual. I al final, com bé diu en Pol, no perdran l'essència, vull dir que tranquils perquè l'essència de Cipiots hi serà, que per això m'ho seguiu i veniu en els concerts de Xalà. L'essència seguirà intacta, però evidentment ja hem de fer una evolució traient els temes nous i serà una cosa molt polida. Antes vosaltres tocàveu més en l'hivern, diguéssim. Ja no tocau tant. Ara més estiu, temporada, normal també, cada un té les seves coses a fer, és més difícil. No, però a l'hivern estem més alliberats de feina. Sí. Bueno, en el meu cas no, però la resta de grup tothom està més alliberat, saps, de feina i és més fàcil poder-ho fer a l'hivern. Per això, vull dir que si l'administració, si el Consell, si l'Ajuntament de Ciutadella diu, hòstia, sí que volem presentar una oferta nova de grups i de coses per fer a l'hivern, però no sabem què, doncs nosaltres ens presentam aquí, que poden comptar amb nosaltres i que estem oberts a no cobram un dineral de moment, va d'aquí 4 o 5 anys sí. Depèn de les reproduccions a YouTube, tothom ha seguit els Cipiots perquè puguin cobrar un dineral d'aquí un any o dos. Pues ja estarà. Sí, quan tingui 2 milions de Mentre, si seguidors... mos contacti l'Ajuntament, això, anirem fent així. Clar. I ara el nou directe que vull dir, ara, com haureu pogut veure, tenim un equip molt més nombrós de Cipiots. L'altre dia van anar dimarts a gravar un videoclip, érem 11 persones allà. Sí. Dius, ostres, 11, entre en Llura, en Leon Manso que va venir, que és una cançó amb ell, el hippie que gravava de Lluís d'audiovisuals. Després nosaltres érem en Biel, Nugo, en Òscar, en Nasi, en Bagui, jo, la Sílvia, la Lota de Nos, que érem un ranxo, érem allà 11, jo ho vaig comptar, érem 11 i m'emocionava veure allà 11 persones. I crec que ja és hora d'estar ben coordinats i ben organitzats i fer un directe guapo de debò. Nosaltres una activitat, un directe, un concert, que sigui... Que hem fet fins a dia d'avui. Estem supercontents perquè ha arribat molt bé la gent sempre ha vingut, ens hem sentit superarropats i que s'ho passen beníssim i nosaltres ens ho passam de dalt de tot. Però també volem fer un canvi amb el fet de la posta en escena, que musicalment encara sigui més potent, que tots els extras que pugui haver siguin atractius i poder donar... Incloure les cançons noves i donar-li el protagonisme que mereix cada un dels membres del grup, saps? Donar-li força a tot això. No estem dient d'acumular i fer coses per un directe, fer-ho concretament, sinó que tenir una posta en escena preparada i poder-la anar reproduint per diferents puestos, saps? És una cosa bé, que sempre, i jo crec que és el valor que té Cipiots, sempre hem estat molt espontanis en els concerts i fotem per la balluma i també una cosa molt fresca, espontanis. I que no deixarà... Això no deixarà de seguir, perquè això m'ho representa. Molt fresc i espontanis. Però dins l'evolució que està carrellant, que serà constructiva i serà per millorar. Sí. Ara veurem si ho aconseguim, també. Ara veurem si ho aconseguim, perquè en el moment en què tu
en el moment en què tu estàs tan ben organitzat i tan coordinat i tal, no deixes molt poc espai també a la frescura i l'espontanietat. Ara motxem ja a l'octubre i començam en sèrio pues vinga, anem a preparar un ordre bé de cançons i tal, i després tal vegada, per així com som nosaltres i per la història que tenim de grup, tal vegada no ens sentim còmodes amb aquest format, saps? I el format que realment ens agrada és això d'anar allà, fotre 4 cerveses, que igualment ho serà, vull dir, sempre es mantindrà. Clar, això s'ha de mantenir. Però ens referim més, jo què sé, a tenir pues, una part visual de llums i de coses guapes, de fer una passeta una passeta polida amb aquest aspecte, però mantenint Que entri més en els ulls. tota l'essència. No? La persona és cosa i és, però la vestimenta la potenciarem. Seria Exacte, molt bona metàfora. aquesta metàfora. Ara en xerrarem un poc més d'aquestes coses de futur, de tal, dels dos tipios de lo que estic fent ara i de com són els concerts i tal, perquè ara està molt bé, perquè això de l'activitat i tal, ja sabem que vosaltres fareu cosa, o sigui, ja ho teniu clar, perquè tothom tingui clar que tot vagin els directes que faran del tipiol obligatori. I també recordar en el xat que podeu demanar preguntes durant el directe, perquè així després si voleu... Hi ha moltes persones en el xat. Que sigui. Que no siguin preguntes. Oh, que bo, moltes gràcies per ser-hi. Bueno, hi ha una cosa de quinta i esperem que vagi més. O sigui, cridar uns amics, uns que siguin... No se'n va d'aquí, estaré aquí assegut, tio. Vol me dir que fins que no arribem a 100... Si fins que no arribem a 100 no me mouré d'aquí. Exacte. I si me podeu dur Coca-Cola, si veig que són 50... Tot de coca amb tomàtica. Gotet d'aigua, coses, tio. Seria mal. Sí. Vinga. Ja ho sabeu. Anem a passar Fota-li un altre sense apartat, cap plor. que serà un poc més diferent, després anem a xerrar de vosaltres i de tot el que fareu, vale? Ràpid, notícies. Hi ha un bon bus gratis a Menorca, Tot és gratis avui en dia. una tijó, una Perfecte, general, tio. i D'ara a gener. gratis, fins gener. Anant-vos. Fins a gener, tu agafes el sol, una tijó, tal, gratis, vale? Després serà gratis només la té jove, la té més, i els jubilats, i pensionistes i persones en risc d'exclusió social, vale? Que són Pol ho sap bastant bé, perquè fa feina amb aquestes coses. I després, i tot això seran totes les línies menys les platges verdes. Saps, la platja normalment, el típic de turista, tal, anar a pagar. L'altre serà gratis. Boníssim. Serà una cosa que ja el públic s'ha de fer un empantament perquè sempre un poc més, que tothom va en cotxe i en moto i avui no. Jo me sembla fantàstic, Pues perquè al prendre més, final posar que sigui l'oferta gratis. que hi ha O de sigui, transport una de públic dues. a Menorca és molt pobra, molt curta, i crec que és una bona iniciativa i Pobra per jo, surt bé, després que de l'estiu. segurament que sí. Sí. Benvingut. Sí, no, estic molt acomodat, també. Poques persones, no? I jo... Espera, veuràs si la metzina puja més i si l'hivern aquest és tan magre com diu, no sé què, la gent es veurà el cas... La gent mos veurem obligats a anar amb bus, jo visc a Calen Blanes, i clar, anar i venir de Calen Blanes, si vas i vens 3 vegades en un dia, són duros de metzina, clar, va, són 10 euros que te deixes aquell dia i són 300 euros en el mes només per anar i venir de Calen Blanes, saps? Ja il·luminats que ho van dir. Això, ves que ara mateix ja així com està la metzina, flipes. I al final... Després, enguany, Sí, rècord històric, No sé si de és bo turistes o o és no. dolent, això. com cada any. Més o menys l'any passat. M'ho anat esperant. És un debat 342.000. molt llarg, no sé si és bo, positiu o negatiu. Això. 342.000. per unes coses és positiu, per altres és negatiu. Això és evident. Sí. Sí. Al final no...
Fem una pausa. Ok. Hem d'explicar l'anècdota de... Hola, hola, m'escoltau? Sí? Sí, crec que sí. Hòstia, m'han pillat menjant palomita. T'hem pillat de la boca plena. Això fa ripiols també. Estic xerrant, perdonava per aquesta aturada, hi ha hagut un problema amb el l'ordinador que no aguantava 4 cosetes, hem hagut de baixar un poc la qualitat, no passa res, mos veureu més guapos ara. I... I anàvem per el rècord turístic de Menorca, vale? Tenim 342.000 visitants. 342.000 a una illa que com a màxim poden ser 90.000 ara avui en dia. Bueno, com a màxim no. És un per 3. Com a màxim no, de residents, vols dir? De màxim. Residents. Residents, toca són 100 i pico mil. 100 i pico mil ja arriba. Toca sí. És real, bastant, idò. En la pandèmia, la gent que tenia la segona residència aquí a Menorca es va fer resident aquí Clar, i ara hi ha per més. poder anar i venir, perquè si no no tenien vale. permís, Per saps? això n'hi ha tants i ara. Sí. Antes no n'hi havia... No Ja, arribava. en la pandèmia n'hi va molt. Jo feia feina a Mercadal i molta gent tenia la segona residència a Fornells i només a Mercadal ja van pujar el nombre de residents molt, saps? Anem per una notícia, vale? Ja la darrera. Vam publicar nosaltres un reel amb suc i sopes, vale? Fa la setmana passada, vale? Quan vam fer el podcast amb ells, i mos va comentar l'associació de músics, vale? De músics d'aquí de Menorca, mos va comentar que, bueno, que aquesta batalla ja l'havien començada i és un reel sobre el Menorca Music Festival, vale? Que a lo millor no apoya tant a la gent d'aquí, als artistes locals, i no dona a veure suficient amb la gent que hi ha, amb la imatge que es dona allà, no? Clar, és un Menorca Music Festival i que en els grups de Menorca, els artistes de Menorca, se'ls doni un escenari, saps, a part, aposta, perquè a lo millor no els interessa que surtin de... Bueno, està bé, teloneros, tal, però que almenys surtin a la principal antes de so, no? Ja que venen gent, artistes ja nombrats, com pot ser en Nil Moliner, en Miqui Núñez, no, Rosario, tots els que van venir, i després, antes d'ells, no puguin posar un artista d'aquí, només a un. Jo, respecte a això, tinc una opinió que, primer de tot, increïble el que han organitzat Sí, aquesta això gent. és brutal. Vull dir, aquí a Menorca duent artistassos d'un nivell espectacular, així que enhorabona, sincerament, i això dona una passa espectacular dins Menorca, que puguis anar a escoltar Roques Grasses, Nil Moliner, tal, aquí. Però, clar, evidentment que segurament hi ha coses a millorar, que són aquestes que dius, que hi ha grups de Menorca que podrien tenir l'oportunitat almenys de tocar 45 minuts antes d'aquests concerts per donar un poc de llum en els grups locals. Bueno, és a dir, podria proposar en aquesta organització també, podríem donar-los a conèixer això abans que en pensen. Vosaltres, per exemple, si vos venessin fer de teloneros, les catarres, o les grasses, no crec que diguéssiu que no. Diríem que sí. Home, que sí, de veres. I de León Manso. I de León Manso. No de teloneros, sinó de compartir escenari. També, O de compartir escenari. El de teloneros o tal també és una forma de... Sí, de dir, els que fan antes el principal, no? Però, sí, bueno. però no ho sé, al Final... final... El telonero no és com un poc... Sí. Un poc com a despectiva, Exacte, sí, no- total, no sé. tocaràs No, primer en cap moment, i ja però- hi ha un Neta, grup fort saps? primer i després, però bueno, que al final l'escenari és el mateix, els tècnics de so són els mateixos, els llums són els mateixos, el públic me demano que serà el mateix
Nosaltres, per exemple, ara que van tocar aquí amb Pal de Gall i Foxy Band i nosaltres, tio, jo no considero ni que Foxy Band hagin estat els treballadors nosaltres ni nosaltres de Pal de Gall. Evidentment que Pal de Gall és un grup que té un nom i uns seguidors molt més nombrós que nosaltres, però bueno, nosaltres vam estar amb ells allà, amb els altres, i vam compartir escenari. Jo ho veuria més... Perquè al final... No és una competició. Entram en la competitivitat aquesta, saps? I si nosaltres fem un concert amb qui sigui, qui és... No ho sé, jo ho veuria més... Jo crec que per aquesta part fa molta falta aquí cooperar un poc més entre tots els grups que som d'aquí, de Ciutadella principalment i de tota Menorca, de que ens podem posar d'acord per organitzar coses tots o per convidar-nos a coses, per convidar-nos a cançons i anar fent d'una forma conjunta. No anar a mirar aquí si jo tinc 350.000 reproduccions i si aquell en té. Perquè al final, Mollo, una pregunta te faig. L'èxit, què és? L'èxit d'un grup? Què és l'èxit? Què és l'èxit? L'èxit jo diria que és allà on tu te sents millor, en el moment que arribes, i que per potser tu pots arribar a un moment de tenir milers de persones que t'estan seguint i estar en el top de les llistes, però la música que tens no t'agrada o no ho fas i per tu no és èxit, sinó èxit és fer el que t'agrada i a més que la gent estigui amb tu i t'ajudi, te suporti i estigui darrere. Ben explicat. Diria que això és èxit molt bona definició. a partir d'un grup de música. L'èxit que depèn d'un nombre de reproducció. O sigui, nosaltres ara tenim una cançó. O de quantitat de gent que ve a un concert. Clar, vull dir, l'èxit que és? Que és la quantitat? O per jo, l'èxit, a la vegada és que pugui venir sàvia meva, que no es mou de casa meva, de casa seva, no es pot bategar i ve un concert nosaltres, o d'una Fiat que ve allà i està emocionant el concert, m'estim més la presència d'aquesta Fiat que de sempre. Mira, és que en relació a això, perdona, per nosaltres també un poc l'èxit és, sense anar gaire en fora, 10 minuts antes d'entrar aquí, ha vingut allà una mallorquina, Nangi, amb ses amigues, amb unes abarques de Menorca, que li firmessin, i li han firmat allà de fora. Sí, està molt bonic. Li firmessin per ser lot seu, i ells són de Mallorca, per ser lot seu, que és superfan i això. M'ho ha fet fer un vídeo i això, i estaria encantada, no? Flipant, que en els àudios, tio, d'Instagram eren preciosos. Estic flipant de que mos contesteu, no sé què. I bueno, per l'amor de Déu, saps? Pues això... I veure aquestes coses dius, això és èxit? Això és el que voldria dir ara, per exemple, si vosaltres ara toquéssiu a un concert d'aquest de Menorca, amb un festival tan gros, que ve gent amb molta repercussió, amb molts seguidors darrere, no? No hi ha també aquella música. I potser hi ha algú que vos escolta antes d'ells i diu, hòstia, tots i piots molen que flipes. Donaria llum a tot això. Seria una bona oportunitat. Però jo crec que... Hi ha que donar aquestes oportunitats també a gent d'aquí i per això a lo millor s'hauria de fer alguna cosa perquè hi hagi com a mínim un grup... Ens hauríem d'enterar qui és el que organitza això. Crec que són dos al·lòs de Barcelona, per lo que vaig sentir. Ens hauríem de... No sé, jo és que no tinc una opinió prou formada ni tenc prou informació per poder opinar del festival aquest. Jo a lo que me refereix és que com que aquesta proposta seria bona, que poguéssim tocar antes d'ells, es posar-los en els organitzadors. Estic convençut que els organitzadors no tindrien cap tipus de problema sempre i quan ells tindrien les seues raons de dir, hòstia, de no ho feim per això o per això, perquè segurament muntar el que munten deu tenir o sigui, en termes legals no deu ser fàcil de tenir un grup. És gens fàcil fotre escarpot allà Per això dic que hauríem de conèixer l'opinió d'aquesta organització i exposar-li que qualcú li pogués exposar. Posem-nos en contacte també de dir, ostres, si ho torneu a fer en això que me sembla fantàstic, els grups locals estem dispostos a tocar antes una estona però antes dels grans concerts i abans que en creuen d'això. I, bueno... Sí, totalment.
Totalment. Sí, això, en relació a el que xerraven d'anar a Angie, pues això, que nosaltres hem quedat elevats. Vull dir que al final els detalls aquests són més... Jo me diuen que t'estimes més fer un concert en Tramuntana en el que hi ha 30 persones, tothom allà ben amullat, tothom que s'ho estima, que se sap les cançons, i que hi ha un aire de germanor i Que sigui de fora, però, que no sigui... Que sigui de fora, que sigui on Amb sigui. molta calor. O t'estimes més un concert amb 3.000 persones que hi ha dos grups més bons perquè al final a tu no te ves, saps? Que te venen a escoltar aquells 30 però estan perduts per allà dins. Sí. M'estim més, Molt més. o m'estim més que mos telefonin, Molt més. perquè una mare de que, mira, el fill meu fa de 8 anys i vull que vingueu a tocar. És el que va passar l'any passat i dius, ostres. L'any passat em van tenir 4 o 5 de festes privades, així, saps? Passes de 8 anys... I això és una cosa que queda, tio, queda per sempre, és saps? És increïble, perquè, ostres, estàs arribant a gent, fins i tot que no saps quina repercussió tens damunt d'aquestes persones que mos escolten. Que vaig un poc en l'escrit que jo vaig fer l'altre dia, en reconeixement en Pol i en Òscar, que van iniciar tot això. Sí, totalment. Que és un reconeixement a Cipiós, i és un reconeixement a ells com a persones. Que som? O sigui, que és el que m'ho satisfà realment. Sí. Fins a on arribam nosaltres? Per cert, jo vaig veure el post, Hugo, boníssim. Molt guapo. M'ha acabat llàgrima inclús. Imagina el que va veure Sí, que vaig bramar quasi, tio. Bueno, Pol estic i inspirat, Òscar. estic un poc inspirat. Jo justament era en Òscar quan el vaig... Sí. Justament era jo en Òscar Sí? quan el van llegir, allà érem a Cala Tirant, allà, que estàvem en ses furgos. Tu sabies o no, Hugo? Ah, som molt polit, tio. No, jo vaig veure No. la foto d'ells que havien penjat com a història i jo vaig dir, hòstia, ara estic inspirat per fer això. Però després que eren junts, no, m'acabo d'enterar ara que eren junts, no ho sabia. Però sí que, i sense voler fer, Quan t'ho van veure? sense voler fer zèroes, ni molt menys, ni voler donar consells, ni classes a ningú, si qualque grupet s'ajunta, com ens vam ajuntar nosaltres quan érem, que tinguin molt clars els objectius, saps, que persegueixen, perquè durant el camí, tio, te trobes que hi ha moments bons, moments no tan bons, i tenir clar quin és l'objectiu... Nosaltres veiem que a vegades hi ha grupets que comencen i tal, i que s'ego, tio, personal de cada un, Sí. saps, fotent allà a tocar davant 400 persones i tal, pues per qualcú representa un increment d'ego i de puja d'autoestima que a vegades el fa un Molt poc petit. insuportable en relació a la resta de grup. Totalment. Nosaltres recomanem Cego destrueix. que tinguis present quin és l'objectiu. Nosaltres sempre hem tingut clar, el primer dia que nosaltres ens juntàvem per fer 4 cervesetes, per abans si podíem fer content a qualcú i per poder expressar les nostres idees i per donar llum un poc a el que sentíem i el que... Hi ha molta gent hi ha gent que se sent identificada, perfecte, saps? Ja està. Per tant, el que diu en Pol també, aprofit per dir que si hi ha qualque grup que s'inicia o que té moltes ganes de que li feim una empenta i formant coses, nosaltres com a cipiots estem dispostos a ajudar-los, apoyar-los, que es posin en contacte amb nosaltres, que podem fer venir un ensai, fem un ensai, no sé què, clar, ajudar a tots aquells que s'inicien, perquè tothom s'ha iniciat en qualque moment i tothom ha necessitat o requereix d'una ajuda d'un altre en un moment puntual. O sigui que amb els peus en terra, amb tota la humilitat, ho deim aquí per si... Pues ja ho sabeu, o sigui, si qualcú arribar. que ho està veient, que ho veurà per YouTube, que ho veurà allà on sigui, pues necessita ajuda, el que sigui, pues els xipiots sempre estan disposats a donar Sempre. un cop de mà, una ajuda encara que sigui... El que sigui, pues necessitàvem un altaveu, que nosaltres tenim un parell, necessitàvem un peu de micro, necessitàvem que sigui, tot el que vingueu puguem perquè no ajudar. sabem com enfocar. Tot el que puguem ajudar. O mos demanen, volen llogar una sala, nosaltres ja tenim esculpalat amb aquestes coses, saps? Ja ho tenim, a llogar vos ho una hem sala, mogut, fer i un segon concert de- autogestionat o que mos contractin o tal. Nosaltres, amb els 13 anys aquests, perquè si no, a través de de que te fotin les xabates i de cobrar 100 euros per un concert i veure que hi ha 200 persones que es foten cobrar ses 5 birres. cubates per home Sí. i veure que tu cobres 100 euros dius, Déu, tio, jo he fet venir aquesta gent aquí i al final el qui se beneficia me paga 100 euros jo vaig que ens n'han durat 5.000 avui, saps? Vull dir que també a vegades
és una batalla un poc, el tema Sí, dels un concerts, poc de dels bancallar. directes. El que hi ha darrere a vegades és embuat un poc, i no és fàcil. Per exemple, vosaltres, ara mateix sou vosaltres dos, Sí. no? Pol fa vocalista, guitarra, Hugo percussió, també fa poemes, També faig poemes. i qualque vegada cantes també o dius cosetes, no? Sí. Ell té un micro també, Sí, i a vegades micro, entre cançó i cançó, i fa I segons les veus i coses, això també, no? Sí, segons les veus. Pues hi ha en Naciet, en la guitarra i canta igual que jo, després tenim en Pau en el baix, tenim en Bagui en el saxo, Sí, també tenim en Joan Mascaró, que quan no pot venir en Bagui d'ell, que ha vingut un quants de concerts, i el tio també té una empenta i dona gust estar amb ell, i en Biel, que toca el trombó també, que va tocar amb nosaltres a un concert. També agraïm en Segui, en Segui, és que darrer, en el darrer concert. I a Tamis també va venir aquí. Exacte, sí. En Segui és un home que tant pot tocar el baix, Sí? com te pot fer solos en la guitarra, com te pot fer acompanyament, és un Johan Cruyff, Multiusos, saps? Sí. El tio, i a més, un Modric. és un Cost tio to que pots estar amb ell així, no suposa cap tipus de mal de cap, ni el tio està allà i li fot pembant, saps? Sí. El que tenim... Quina serà la pròxima pregunta, per cert? Tu quina vols que Perquè jo sigui? tinc una altra proposta. Digues. Quina anava a ser? O sigui, ara jo vos anava a dir tots els que éreu ara, vale? Més qualque anècdota, el que tingueu d'escenari, el que sigui, i després ja anava a passar a lo que sereu, a lo que vulgueu fer, Perfecte. i després ja, si tu tens, proposa tu primer. Vale, jo ho dic perquè com que jo m'entenc anar, perquè Sí, bueno, tu ja saps, si tu em pots anar quan faig vulguis. d'entrenador i me'n vaig d'aquí 3-4 minuts. Fem una cançoneta. Propòs, faig una cançoneta amb en Pol. Fem una cançoneta i després que... Abandon i en Pol, les darreres Vinga. preguntes tot solet. Ho veus bé? Quina feim? Feim boca xancla o feim les teves oles? Quines tenen més? O un mal temporal? Boca xancla, així en plan... Vinga, va, farem boca xancla, una Si fem cançó. boca xancla, jo proposo una cosa. Que no us posis les oeres, de Pizarrat. Per tu sí que m'has de pos. Boca xancla és un tema dels més agressius que han tret de ver. Va ser una desfogada meua que vaig tenir de coses que m'han passat fa estona, de gent que xerrava per darrere i no sé què, i era molt poc agradable. Un dia m'haig seure i m'haig desfogar I vinga. i va sortir boca xancla. Ara ja sentireu que amb acústica és un poc més senzilleta que amb en la cançó gravada. Preciosa, però amb acústic. És preciosa, més tranquil·leta. Un poble petit, ple de boques que tancar. Avui quasi eixit, he estat a punt de bramar. Quan he sentit que xerrava de jo, hagués fetut un crit, no era res de bo. Segur que ara mateix també xerra de tu, que si tens massa greix o estàs magre que puts, que vas com una fulla o que no lligues mai, que és guapot o tens cara d'esparrar, ni filtro ni embut, ojalà te tornis mut, per tu és entretingut, ets un pedaço brut. Ets un poc xancla, xerrant d'un i de l'altre, mai res positiu, despotricantes com tu vius. Tindràs un susto pest, sa gent te calarà, boca xancla està llest.
confia en tu, mira cap endins, no hi ha res perdut, deixa fer els vecins, escolta el teu cor, el que te vol dir, no tinguis por, ni te deixis influir, escolta ja el que t'està passant, fes-hi demà per seguir millorant, demana perdó quan ho necessitis, perdona't a tu serà el més difícil, per inseguretat o per malícia, tu sempre cercant per contar la primícia, avui la notícia torna a ser fictícia, és una injustícia, mai sabrem ser clarícia. Ni filtro ni embut, ojalà te tornis mut, per tu s'entretingut, ets un perescobro, vamos, ets un bocaxancles, xerrant d'un i de l'altre, mai res positiu, despotricant es com tu vius. N'has un susto fred, la gent te quedarà, bocaxancles, tallers, torna a començar. Aquí, Bizarrà per escaixó! Quédate. Quédate. Que la noche sin ti duele. Bizarrà, pues Vinga, per no m'ho donen una cerveseta, jo? Una cerveseta? Cita, no me vaig. entrenar, rei. Vinga, Poli, vagi bé, s'entreno. No, una. El que havien xerrat antes. M'enduts aigua. En el cine, quan veus... Tols endús que això? Quan veus en el cine hi ha un bar. No, té problema. Vale? O sea, els que vulguin venir aquí Sí. a fer un cafenet, a fer una birra, adeu, ja ho sabeu, hi ha un bar, és com un bar normal, podeu venir, fer La el veritat cafenet, que jo ho veig, s'està i fantàstic s'està aquí. Jo molt li bé. deia ara en el Mollo, que a vegades he anat a fer cafenets i cervesetes junts, que és un puesto ideal, collonut. S'està bé aquí dins, màniga curta, amb un jerseiet, o calçons llargs, en calces... Que bé! Ole! Moltes gràcies! Merci! Pues Bocaxancle, com dèiem antes, és un tema molt d'essència de si, però molt dels principis. Jo és el que not d'aquests principis de quan era tu i no Òscar, que era com anem a fer aquí coses de que mos venguin. Sí, de bellumes. Sí, de bellumes que diguen, vinga. De pendant, sí. No és un tema tan elaborat, d'allò com els darrers que han fet. Sí. I mola, tio, jo estic content, tio, amb Bocaxancle. Ja t'he dit que jo m'ajuda molt, tio, el fet d'escriure i... No només he escrit cançons, també he escrit d'altres temes i no ho public ni res, perquè no ni rimen ni res i no tindria sentit. Però fotem-me a escriure de les preocupacions que tenc i això, quan realment estic preocupat o tenc un mal dia o tal. És lo seu, M'ajuda molt, tio. I treus les coses, te fas a tu un poc d'autoteràpia. Exactament. I és una ajuda molt grossa. Me va molt bé, la veritat que me va superbé, molt allò. Mola molt, tio, estic encantat. Que facis aquestes coses? Digues? Me'n vaig a l'altra banda? Vale, voy. No, te moguis, Pol. Vaig jo. Aquí o no? Esperau que ara no venim. Com me'n vaig jo aquí, Si no m'he set damunt la caixa i comença a tocar, Podem fer un tema si vols, és el campeny. És com si quan se'n va en el bar i diré, vinga, va. Quedant nosaltres dos. Ara tal, ara una altra birra. El mateix. Ara vindria despotricades que se n'han anat. No, Exacte. No són bocaxancles. No són bocaxancles. No sé, No. No, que no ho és gall. Ningú pot dir res dolent de ningú perquè és un tros de pa. Sí, tio. I sempre intenta fer el millor per tothom. Que és una persona que diu, ostres... Està molt atent, tio. Sí. Té molta sensibilitat, tio, en les coses, no? I que hi ha comentaries i això, no? Hi ha ballum, no? He vist una pregunteta per el xat que ha dit un tal Aupape, que diu en castellà,
¿Cómo lo hicisteis para empezar en este mundillo? Vamos a començar, com vau començar, perquè antes xerrava de... Sí, que de història Sí, jo que ja tenia estic prou redó història. d'explicar la història dels principis. No la història, sinó com vau dir... És que de debò va ser que nosaltres dos, no Òscar i jo, feia 2 setmanes que tocaven la guitarra, sabíem fer tots els acords menys el fa, que era el més xungo de tot, que vam fer 3 concerts sense saber fer el fa. Quan tocàvem un fa, fèiem un re, tio, esclafela. I sonava fatal, però era més semblant. Hi ha un vídeo a YouTube d'un concert del Recordar. cine, no, del cine no, del casino, És que sí, mira. que sonau i de repente tu dius espera que estigui tocant un re. És I em molt pots dur, canviar. és molt dur, tio. I la cejilla, de dir-li mitjan cançó, Òscar, la cejilla és en el tercer, saps? No en el segon, és en el tercer traste animal, saps? Per això dèieu antes que ja heu passat moltes coses d'aquestes i teniu molt de... I a més que van començar molt vull dir, no és qualcú que fa 15 anys que va a guitarra i diu, bé, vaig a... No, feia 3 setmanes que anàvem a guitarra, anàvem a guitarra. Érem un poc autodidactes i així, i en Cal Menorca ens donava 4 classes i no, es carrava karate i els d'Art Gym van fer un concert, feien com una festa de final de temporada, no sé què, el típic, i ens van dir, i l'Òscar va dir, cridam, que foten 4 cançons. Bé, l'Òscar sempre en Cal és una persona que té una empenta i li fot per mans i no té por de res, que hagués estat per ell, que hagin sortit a cantar en sillos. Totes les locures que han fet de Sibiot sempre, les idees han estat d'ell. I després jo el seguia, perquè també me vaig show i el seguia, saps? Sí. I si qualque dia no Òscar torna, no? I vol tocar amb vosaltres... Ai, ja va venir tocant el festell i de tot, i no, Òscar sempre hi és, i és encara, igual que hi ha en Cabot també, en Cabot també hi és encara. En el grup de WhatsApp encara aguanta, en Cabot sí que fa més estona. El grup de WhatsApp deu ser ja... Els grups de WhatsApp són 11 o 12. Hi ha en Xec, que ara ja no pot perquè té molta feina, en Xec mos feia de mànager, en Xec. Sí. I ara ja té molta feina i tal, i no pot fer, però en casa en el grup, i a vegades qualque contacte amb ell, el lot, no sé què, i també així tenim un punt de venda, que és allà a Antiguitats Menorquines, on venen les camisetes i això, i mos va. Bé, i això, i el que te deia, que les 3 setmanes, l'Òscar diu, vinga, anem allà, fem 4 cançons, allà, li fotem així. I li fotre tot pam-bam. I li vam fotre pam-bam. Ja ho sabeu, si voleu començar, em fa falta 2 guitarres, no, vol tenir la banda. I feien el que podíem. Dit que van fer allà 3 quarts, van comptar xistes, i la gent s'ho va passar bé, I després van dir, vinga, que li fotem, o que seguim quedant i tal. I després va aparèixer en Hugo, després en Cabot, i ara ja que hi ha hagut l'arribada d'en Pau, en Bagui, i també d'en Naciet. En Naciet ha donat molta vida i molta llum a Sipiot, en les seues lletres espectaculars. Ah, tio. Quines carícies que fa, tio. Quin temazo, tu. I molt bé, tio, molt allò. La veritat que Sipiós, tio, sempre... Per jo és com un refugi, saps? És com una cosa on... Vull dir, fuig un poc de la feina, de tot, és un espai per evadir-me, saps? O sigui, tu consideres com un... No com un hobby ja, sinó com un... Una necessitat ja, és com una teràpia ja per jo, saps? Un sentiment ja per tu. Sí, dius, els Sipiots... I que sóc un altre, altre que no jo, sé fer, no? Sí. I que tots, en cada context, mos mostrant de formes diferents. Jo no sóc el mateix Pol quan vaig a fer feina, que amb mon pare i ma mare, que amb els amics, que sí que hi ha coses teues, de l'essència, que són invariables. Però sí que te mostres diferent a cada context. I jo tenia aquesta via d'escape en Sipiot i podem-me exaltar allà i amullar-me i fotre-me cots i tal, pues, per jo això m'encanta i a vegades mos diuen, i Sipiot, com que durarà? I jo penso, és que jo crec que Sipiot no és que no el morirà mai, perquè mentre jo sigui viu, Sipiot, vull dir, quan me mori jo també seguirà, però vull dir que jo mai, no crec que mai digui Sipiot s'ha acabat. D'ells Sipiots, saps? És que no puc concebre, és com si diguis d'ells d'estimar mon pare i ma mare o d'ells d'estimar, saps? És que no, sí, forma part de jo, saps?
O sea, podem dir com a titular d'aquí del vídeo que sortirà si piots és per sempre. Sí. O si piots no morirà mai. Si piots forever, no? Si piots forever, sí, per jo sí, tio. I a vegades vull dir, hi ha gent que sí que m'ho segueix i que... o que ni mos fa ni cas, però hi ha gent que és un pot despectiva a vegades. Sí, no? Si piots. Que diu, mira, si piots... Si piots, no sé què, si piots... I al final tu penses... És que, jo crec que això mos ha passat a tots, perquè al final és una actitud, no? Com a... Són els xipiots, són molt familiars cap a tu, són com a molt... els col·legues, tal, saps? Massa propers, tal vegada, no? No, massa no. No és un massa, saps? Perquè realment és el bo, el guai a vosaltres. Però dona molta pas a fer... crítiques i vinga, tal. va, xipiós, tal. Però després ho veus de dins, vos coneixen a vosaltres, veus coses, entrevistes com aquestes, si vos ho mireu, i altres que tenen també per YouTube i tal, que han vist, és totalment diferent. O sigui, ells s'ho curren, fan les seves coses, intenten fer projectes, intenten fer altres cosetes. Hi ha una feinada darrere, vull dir que sí que es ve que intentant mantenir que sigui espontani i que... Però hi ha una feinada, tio, fer una cançó, per exemple, entre que te poses a cercar els acords, que per exemple, xar per jo, o per Nasi, sí, o per grup de cipiots, estem molt limitats a nivell d'acords. No sabem nosaltres escales harmòniques, ni... Per sort tenim una xarxa de gent, per exemple, en Fran Torres, tio, és un tio que mos ajuda, que mos dona la vida amb això, mos diu, tot. Pues aquests 4 acords combinats amb aquests 2 van bé, i si afegeixes això aquí allà, amb aquest ritme, mos orienta un poc. Primer troba el ritme, després troba una melodia damunt aquest ritme, després escriu la lletra, després paga per produir la cançó, perquè fins ara teníem a Naitor, saps? Però Naitor se'n va anar a Barcelona. Ara els temes mos valen doblers. Vull dir que no és per bramar ni res, però és que és un... No. És una feina a fer, saps? Que al final que tu t'exposes a que te critiquin molt, tant positiva com negativament, i ja està, i no passa res. Jo sempre ho he dit, és una cosa que me fa pensar positivament sempre, que és que xerrin el que xerrin, diguin el que diguin, bo o dolent, publicitat, és bo. Ja. M'entens? És Sí. boca a boca, sigui dolent, sigui bo, però sempre és positiu. Sí. Saps? És publicitat, però també, no ho sé, tio, que... No, perquè això m'és igual si això me critiquen, si pel carrer me diuen tal, però jo sé el que soc, jo sé com me sent. Una altra cosa és que diguin coses dels altres, saps? Allà ja m'emprenya més, perquè fora d'això, que diguin el que vulguin. És que clar, és que depèn d'un mateix, el que te diguin, no? Sí. Vull dir, és que depèn de tu que t'afecti més o t'afecti menys el que te diuen. Gràcies a Déu, nosaltres fa molts anys o jo que no... Que ja poden piular, hombre, si és una persona propera que te diu... Tal, no sé, que per exemple hi ha hagut gent que ara amb el tema de Boca Xancra m'ha dit, Déu, Pol, tio, hòstia, no t'atreus, saps? He batet un tema així de rap allà com a mig enrabiat, així... Dic ja, tot, però és que... No espereu res concret, tampoc, d'allò, saps? Clar. Jo vaig agafar, vaig tenir un moment així, m'haig desfogar i vaig decidir penjar-ho per si a qualcú li serveix, saps? No va dirigit a ningú concret, va en relació... O sigui, no va a una persona en concret. Que va, ni molt menys. Va a un en concepte. general, i que si a qualcú li passa que han xerrat d'ell malament, tal, no sé què, pues que es posi Boca Xancra i es desfogui. Si ja ha servit per això, si serveix per això... Clar, si al final... Jo ja me dono per satisfet, molt. Cala mosca aquí, tu. Sí. Villa Mosca. Villa Mosca. Mira, anem a xerrar d'una coseta, vale? No sé si tu ara escoltes música, no sé quin tipus de música escoltes ara mateix, música que t'amoli, que t'inspiri a fer les teves cançons, o música que tu recomanaries? Jo escolto molt, jo m'agrada molt el rap, i ara, aquesta darrera època, estic més rapero que mai, i escolto molt en Sharif. Sharif és M'encanta, molt clàssic, tio, típic. les lletres, tio, Sí.
la tranquil·litat del flow que té i de la forma de transmetre les coses. Xarifa, jo m'encanta, jo en KCO sempre m'ha agradat molt, també. Època de violadores, època de tal... I després, grupets així, per exemple, quan faig el cameo o coses d'aquestes així més tranquil·letes, me posen Green Valley m'encanta, tio, el darrer disco que ha tret, la llave maestra, és per jo espectacular. I després també escolt en el Leon Manso, l'escolt bastant, temes antics, l'altre dia van tenir una... Hi ha molta gent que escolta en el Llure. En Llure m'agrada molt, ara Hi ha una gent que li encanta, tio. dimecres van anar a gravar el videoclip de Decampada que traurem en breus, just el Hippie i el Tenguillest en el videoclip, que calculant que a mitjan setembre el traurem, que per això és un temazo, tio, que ha quedat molt ben gravat i el videoclip és molt guapo, i amb ell de camí, tio, xerraven de molt... És un referent per nosaltres, el tio... Té una humilitat i una forma de transmetre les coses, vull dir... No és gens... No sé explicar, tio, no és però... com el típic exclusiu que dius, ostres, saps? I el tio, a més, ara fa anys que curren el jazz, va, i està en contacte amb molt d'artistes, saps? I el tio veu un poc el rotllo, m'ho explicava el que van xerrar, que el tio diu de va de 100, perquè el jazz va, ara mateix entre el casino i el propi jazz va, mouen una quantitat d'artistes brutal, saps? Brutal. Clar, i qualcú de rebre aquests artistes, de analitzar, i en Llure fa un poc aquesta feina a vegades, i m'explicava, diu, hi ha una diferència entre artistes, tio, dins el mateix gremi, tio, hi ha l'artista amb Sego allà, està, aquí, després hi ha Manu Chao, en Muchachito, en tal, no sé què, diu, que flipes amb aquesta gent, dius, que té seus i són com nosaltres, tio, saps? I a ell li sorprèn allò i jo me sorprèn ell, saps? I dic, hòstia, Llure, tio, que anem avui a gravar un videoclip, doncs mira, de manera de sortir antes de la feina, per poder venir allà a la vall i anem a gravar el videoclip i no sé què, dius, bueno, això és un detall. Això són coses que dius... Leon Manso, a més d'apoyar els grups d'aquí a veure el que és realment, perquè ell no toca dalt d'un escenari, normalment sempre toca a peu de terra, igual que els altres, no? Sí, flipa. De dir, mira, jo som aquí i vosaltres també que m'escoltau. És brutal, tio. No? Saps el que mola? I les cançons seves que sempre són molt bona vibra. És un artista de debò, saps? Un tio que dius... Aquest tio és un tio peculiar, un artista, saps? Sí, mira, per aquí ens diuen Patxat, qui escoltau, 12 piots aquí sopes. En Judit que diu que és molt fan dels artistes músics menorquins. Ja, en Judit, flipa, en Judit Cortés és brutal, tio. És una fan, És una fan, però de tota la música menorquina, tio. Té una pregunta, diu, per quan un dia en jo tocant el Kalimba? Ja, digue-li que quan Kalimba, vulgui. Quan vulgui, fèiem un tema junts i li fotem. Vaig veure que havia penjat un parell de coses, ell amb el Kalimba. Saps tocar la Kalimba, Judit? Déu. Sí. No, en Judit dona gust, tio. Ets una de les poques que comenta les fotos o tal. Sí. I dius, hòstia, que bo, tio, s'agraeix, tio. Quan jo he fet podcast amb vosaltres, amb els Suki Sopes i tal, li encanta. És un 10, en Judit, la veritat, tio, que dona gust, tio. Una crac. Recomanar, a part de Leon Manso, de música d'aquí, qui recomanaries? Jo recomanaria a Julia Bill Loops, que és una lota de mo, que és molt bona, tio, que se fa ell els seus loops i va afegint coses a la cançó i que de puta mare, Orgànic, que són els nostres germans, tio, que és més rap, però a nivell creatiu de lletres per jo no tenen rival. I no ho sé, tio, així, bueno, us ja ens coneixeu tots, no? Pel de Gat, Rudimentari, també m'agrada molt. Rudimentari, que jo he xerrat amb ell qualque vegada, digue-li també un podcast, tal, no li agraden aquestes coses, no? Està en plan més apartat, estiu més, diguem, bueno, això... I bé que fa, saps? No sé si cada un... Jo vaig dir, mira, si tu te fa ganes qualque dia, m'ho diràs. I si no, pues... sempre pots veure tot el que feim i si tal, pues, ja diràs. O sigui, tu no paguis cap pena, que el teu és el que... Mola molt, tio, és directe que fa i tot... Mira, té un equipàs, sempre fa el mateix, però
té un equipasso, a més, tio, una banda, 10, tio, que allà amb el satxo allà, són I brutals. bateria, Nedu, molt bo. Després hi ha els guitarristes també, que són... Nedu és bateria, Nedu Suro. Sound. No, Nedu Suro. Ah, sé qui és, no? No, Perquè els de Pal de Gall sí que és Nedu Sound. Nedu Sound, sí. Ah, em sembla que s'ha dit, Déu No, Nedu, no, tu, no. que toquen amb els dos grups. És un altre. Ai, apell. No, són diferents. Perquè aquell... On és? De Ferreries o de mitjones? No ho sé. És que a Pal de Gall, per exemple, només hi ha en Franca, Ciutadella, els altres són de Ferreries i mitjones. Sí. Crec. I No a ho sé Rodi prou, tio. Són uns quants de Barcelona, trobes? Són uns quants de por ahí, sí. Sí. Bueno, per cert, xerram, el darrer disc que vau fer va tenir molt bona repercussió. És de Llàgrima Viva, el darrer disco físic que van És fer. físic. Sí, van fer 500 còpies i ja van vendre totes. Sí? Igual que els d'Engreixar per morir també, D'Engreixar ja per van morir vendre va totes ser- i de Musa Mullam en van fer 100. I El també, primer no? de tot. Ja van vendre, però clar, 100 són molt bons de vendre, entre aquests cosins, ja en mans 10, no sé què. Tu creus que si tornéssiu a treure ara mateix Musa Mullam, tornaríeu a vendre? El mateix disco? Sí. Hòstia, bona pregunta. Jo crec que no, tio, perquè... O un remaster, saps? Bueno, ben gravat, i això sí. O un remix, de que dius, mira, ara feim una cançó d'aquí. Home, molaria I posar fotre un disc. un disc. Però és que avui en dia, és que nosaltres ja van decidir des del 2000... Van fer engreixar per morir 2015, o sigui, fa 6 anys que van decidir ja no treure discos perquè la gent no escolta discos, tio. La gent escolta YouTube, escolta Spotify. Que per cert, vosaltres esteu a Spotify. Sí, Saps com es fa per entrar a Spotify? No és per saber-ho. pots dir. No fa curiositat, per posar els temes allà. Poses 12 piots Música. de Spotify i venga, I, no, dic per si tu, per exemple, ets un grup nou Mira, i vols posar coses a Spotify, t'has de donar d'alta, tu si ho poses en el Google has de posar DistroKit. sí. DistroKit de kit de niño. En K i D. I de altres plataformes, pot ser a través de la plataforma que feim nosaltres. Tu pagues 21 euros a l'any i ells t'ho publiquen a Spotify, iTunes, Instagram per fer històries, Instagram i tot això. Ostres. Ells t'ho publiquen tot directament. Tu, per exemple, o sigui, tu els hi sol·licites penjar la cançó, ells fan una revisió de que no sigui una cançó d'una altra i que no hi hagi contingut hijo de puta, no sé què, tal. Copyright i diguéssim, un filtro de menors. Exactament. Filtro de... I ells després ja tens durant un any. Vull dir que si ningú vol publicar res i no vol pagar 21 euros, que es posin en compte. Per exemple, els d'en Naciet ho han fet els de Nòmades, ho han fet a través. I hi ha qualcun d'orgànic també. Al final, com que tens il·limitat, I tu pots posar en plan 12 piots, featuring, tal, no? O 12 piots i... tu poses el títol que vols allà, saps? Allà te diu tot... I allà després ja t'entra tot. I nosaltres el merder que tenim ara és començar a cobrar de YouTube, perquè tenim, tot que són 70 euros acumulats a YouTube, Mira, però fins que no arribes a 100 no comences no a cobrar. comença a cobrar. Això passa el mateix a Twitch. Tens que arribar a 100 dòlars, que són van dòlars perquè és de so, i arribes i t'ho treuen. Ah, amb aixeta 50, sí. Nosaltres podríem començar a cobrar. No, però només a Twitch. Vale. A YouTube no. A Twitch amb aixeta 50, però bueno, al final és un pagament, saps? I... És un merder, però tio, jo me perd. O sigui, me posa nerviós i tot això. Jo te vaig ajudar, crec. Pot ser. Que era allà en el pati. Ah, sí, I me vas dir, exacte. tu que tenies 1.000 seguidors, no sé què, com es fa això? Sí, perquè nosaltres mos deien que quan arribéssim a 1.000 seguidors, no sé què, semblava que havia de ser allò, i vam fotre una batalla per arribar a 1.000, i després van arribar a 1.000 i... Sí, al final has fet per poder ingressar. Però el que ingresses, tens que tenir unes visualitzacions que vamos, i posar publicitat a full, enmig de... Sí. Clar, en música és un poc més difícil perquè no pots posar publicitat enmig dels vídeos, saps? Clar. Pots posar al principi i al final. Però enmig, no. Nosaltres, fas un tio. vídeo d'aquests de 20 minuts i pots posar 5 anuncis si vols, saps? En música en pots posar 2. Nosaltres, tio, jo
m'ha sorprès molt, tio, van treure el tema de Sonic Capità, el que van treure antes de Boca Chancla, un tema nou, a través d'una discogràfica que es diu Connecta Music de Madrid, que es van posar en contacte amb nosaltres perquè els hi feia ganes estar. El que passa que a nosaltres ens ha resultat un poc incòmode perquè no veure mai el tècnic que te produeix, saps? És com molt incòmode, saps? Que vull dir, a més una persona que xerra en castellà, que no passa res, però mos ha costat i el tema, vull dir, ha quedat bé, guai, mola, però no mos esperàvem, tio, de repente, bueno, té 100.000 reproduccions, això ja saps, i pensam, tio, que no sé, no sabem d'on aquesta gent es treuen les reproduccions, saps què te vull dir? No sé si creen perfils falsos, o si foten una distribució, clar, és una discogràfica també grossa, però ara li demanes als seguidors de Cipiots quants han escoltat realment Sonic Capità, i jo crec que no deuen estar, no ho sé, abans me vaig super equivocat i Sonic Capità l'ha escoltat a tot Cristo. Jo l'he escoltat. I hi ha moltes reproduccions, tio, me sorprèn. Quanta estona fa que l'heu tret? Deu fer 20 dies, o això deu fer. Boca Chancla deu fer 6 o 7. Jo vaig jugar a Boca Chancla. Sonic Capità encara, o sí que pot ser que potser l'hagi El escoltat, videoclip és guapíssim, que l'ha fet el hip i que hi hagi un bon videoclip sempre convida més a escoltar. És que avui en dia, si teus un tema... Igualment, els de Boca Chancla, es cutre el vídeo. Però, vamos, que ja m'hi vaig petar. Si tu coneixes els Cipiós, diré, això és una treta de és com va ser improvisat, així, van quedar Can Nasi allà, és que gràvem, i és que l'editat és en Naciet. Vull dir, van quedar allà a Can Nasi i van dir que, tio, què feim, tio? Perquè hem de treure cosa visual, així per tema, perquè si, jo sé, podíem penjar una foto d'una boca i una xancla, o cosa d'aquestes, saps? Però anem a treure cosa... Feim com amb so d'en Bizarrap, aquest, no sé què. Vinga, li fotem. I vos duc al revés, així, aixecant-se mà. És dur, tio. No pot ser, tio. És bastant dur el vídeo, tio. Molt bo, molt boníssim. Per cert, si volen... jo no sé si hi ha discos ja en discos físic, no, ja hi ha camisetes. Tenim les camisetes noves, aquelles amb les frases, que són molt guapes, i això. Això que es posen un missatge... No? Antiguitats encara no els induïtes, però els hi durem. O antiguitats o que ens escriguin per Instagram i quedam i els hi durem. Ja ho sabeu, si voleu això merchandising que està guapíssim, camisetes de tots Cipiots, amb les frases seues, Why do you sleep, Where it's on Tirul. Where it's on Tirul, boníssim. I és molat, una fletxa. Sí, aquí darrere. Però valia massa pasta. Però és molat molt, que van posar Where it's on Tirul. Uns cillos. Si feies uns cillos amb això, o bragues, vos ho petau, Where it's on Tirul. Imagina't, tu estàs allà a punt de tindang, baixes els calçons i trobes allò. Seria molt dur, amb un puntet darrere el xill, així, un puntet negre, així. Seria duríssim. Where it's on Tirul. Seria preciós. Bueno, després d'aquestes pedrades, no sé si tens tu cap experiència o alguna de concerts, dins un concert que t'hagi passat cosa que dius, ostres, que guai, o quina merda, encara que sigui negatiu, saps? Que dius, ostres, això no mola que es faci en un concert, o m'encanta que es facin tal coses. Ens han passat moltes coses, com ja ho saps, els concerts de Cipiot són molt surrealistes, saps? Però així a destacar, no ho sé, tio, que per exemple van sortejar una camiseta i van dir primer que estigui a la piscina, al municipi, no sé què, i un pie va agafar allà. I això devia ser... Se'n va anar corrents cap a la piscina, es va tirar allà, va guanyar la camiseta allà i va ser espoll. No ho sé, moltes coses molt polides, tio, m'han passat, la veritat. Jo vaig donar una idea, el primer concert que va fer un Stamis, un dels primers, me'n recordo que va dir... de la història. Idees de tal per sortejar, i vaig dir, històries, pam. Sí, això una molt bona idea. Si gent penja històries, a més de donar repercussió... Sí. Molt bona idea va ser, tio. Això mola també, de demanar-ho a la gent, saps? Així gent veu que heu fet un concert, també, veu que hi ha
que mola. Sí, i de demanar també a la gent, ara quina cançó voleu, ara què tal, saps? Que ja t'he dit que el que comentàvem antes, tenim 47 vídeos a YouTube, tio. 47 vídeos, dels quals hi ha 5 que són pedrades d'aquestes així, de doblatges, d'aquestes que fèiem antes, de això... És bo. Que teníem un brot de seny, i després hi ha 40 cançons, tio, saps? Jo he reaccionat a vídeos d'aquest en directe, culpa d'en Roca, vale? O sigui, en Roca m'ha dit, mira't aquest vídeo, no sé què, i he dit, no pot ser. Són molt durs. Jo he fet un directe mirant el vídeo allà. Tu, jo no ho he vist, això, tio. Sí. Que el de la queixa, allà. Però avui va, que està penjat, això. Que va, això ja ha perdurat, vamos, per allà, per Twitch, per fons. S'ha perdut, de per allà. Està, sí. I crec que no tenim gaire cosa més a xerrar. Jo crec que ja ho tenim aclaritat. De si tens qualque missatge o el que sigui tu per donar a qui sigui. Sí, tinc el missatge de que Peixem Magí està al CAER, que presta la traurem també, Peixem Magí d'acampada. Sí. Segurament traurem primer Peixem Magí d'aquí un parell de setmanes, que és una cançó que xerra d'un peixet que son pare és un tortot i sa mare una vaca d'Esclot d'en Barcelona, i ell és un peix estrany així que s'enamora d'una sirviola de Cal Enfustam, i la sirviola se'n va a estudiar i el deixa aquí tot sol, i ell canta coses molt divertides perquè l'enyora i tal, i el videoclip el van fer amb plastilina d'aquest, Què dius? amb fotos, i que el Peixem Magí es va movent i això, és molt guapo, tio. Una currada molt llarga, tio. Quanta estona vau estar? Vam estar un mes o Son Bernassi, 2 o 3 capvespres cada setmana. Un peix de plastilina. Un peixet, i son pare allà, sa mare, sa sirviola, tal... Molt guapo. I després el videoclip de D'acampada amb el Leon Manso. I després també estem gravant un tema nou que es diu Un mal temporal, que també el traurem dins l'octubre, i ara és un moment de produir i de preparar el nou directe, i que per Nadal o que de cada gener, bueno, dia 3 de desembre segurament tocarem a Barcelona, un local que es diu La Rúbia. Boníssima. I ja està, i tot l'altre, després ja vindrà el nou directe i que estem molt il·lusionats en mostrar-lo. Pròxim concert, aquest idò. Pròxim concert és de Barcelona, no tenim res fins dia 3 de desembre. Res més fins dia 3 de desembre, tot Cipiol seguirà, o sigui, per YouTube, ja veureu que veureu... Més actiu. Més actius, sortiran cançons, tal, apoyeu-los, perquè ja veus que així ingressen un pot de coses i arriben en el cent i llamen els doblers, que és el que interessa al final per després produir més coses encara. Exacte. I res, apoyeu-los moltíssim a les xarxes, donar només un me gusta, una història que posa, saps, hòstia, mira, Tots Cipiots, o només posant la música de Tots Cipiots hi ha una història. Això ja és un petit detall i ja apoyes moltíssim a la gent, per la gent que ho veu i tal. A part d'això, m'ha encantat, Pol, també en Hugo estar aquí a fer la xerrada aquesta. Està amb molt a gust, tio. A part de... Em sap greu per problemes tècnics, perquè retrasos que per ara no teníem ni el personal que podrien tenir de més persones, perquè en Joel i en Daniel el que estan fent és una currada increïble per ser dos, i també agraïa molt a ells que ho fan i totes en la qualitat que poden tenir, que és molt grossa. Si veguessin la producció que tenim aquí, ara mateix, i en el que estem fent dirien, hòsties, pues molt bé, saps? Sí, no. Merci, Joel i Dani, també. Jo m'he sentit molt a gust aquí i enhorabona, tio, per apostar per això, i també, tio, aquí el cine és brutal, tio. I hi ha cosetes en els cines, Sí, Hi flipes. haurà cosetes, jo ja l'he comentat un poc en Pol, i hi ha idees que estaran guais. Flipes, ojalà li fotegueu per mans, comptau en jo el que necessiteu. Tenim moltes gràcies a tots els patrocinadors i com sempre ens despedim fins al pròxim, que serà d'aquí 2 setmanes, ja veurem, ho anirem anunciant per Instagram, vale? Encara no sabem qui són, sí? Serà més o manco? Pol de Gall. Que bo. O sea, ojo, podcast de molta qualitat,
Us vull tots allà, obligats, com sempre, i mos veiem. Adeu. Adeu tots. Ànimo a tots. Ànimo.